Hola, em dic Sam Davies, sóc un artista urbà fet i nascut a Barcelona i avui us vinc a parlar una miqueta de la cultura urbana. She like to play with the stick, fresh and sturdy in the party. Do the master of the morning, I'm slipping outside and all over her body. Jo sóc un artista urbà de Barcelona, però a part d'això porto tota la meva vida, bueno, he crescut aquí i realment és una ciutat que en general rebossa de cultura, tant urbana com de tots tipus. I pues, des de petit baixaves a la plaça del Magba, està ple de skaters, hi ha gent ballant, hi ha gent rapejant, fent freestyle. I jo personalment he pogut tocar tot, també perquè estic en una ciutat que ho permet, i és una ciutat on la cultura està rabosa. De petit jo vaig passar per graffiti, vaig passar per l'skate, vaig passar per, òbviament, rapejar, he passat per la dansa, i llavors tot el que és Magba, Tres Ximeneas, la zona d'aquí del centre, realment és una cuna d'art i de talent, talent urbà. S'activa en el party tot el fin de setmana. Real shit, se prendió la pampara. 2020 the year, I'll be 20 years old in the middle. Read it up, let me count all my blessings. The time flies, I've been learning my lessons. Doncs jo a Barcelona Extrem, la primera vegada que vaig anar era molt, molt, molt petit, me'n recordo, i allà em vaig comprar el meu primer skate. I clar, quan era petit per mi ho flipava, perquè a part de que tot era gegant, jo era un tapon i que tots els salts eren gegants, jo crec que a nivell cultural això fa que és com que motiva els nens que puguin estar al carrer aquí o allà a veure coses molt més grans que ells i ajuntar-se. Jo crec que és una motivació i és algo que, com a nivell de cultura urbana, pues, t'ajuda també a projectar-te i a veure't, si ets un nen, a veure't amb altra gent i saber que pots aconseguir fer jo, perquè realment aquí a Barcelona hi ha molt talent i molta de la gent que veus al Barcelona Extrem són gent de Barcelona. Just ma mare tenia un nòvio que es deia Marc Convalia, que també era skater, i a mi em portava sempre a fer skate i em va portar bastants Barcelona Extrems també. O sigui que per mi de petit era bastant la risa, sempre que anava era molt top.